El chaval estaba nada más entrar, se lo cogieron, se lo llevaron, sin explicación ninguna, no sé por qué. La detenció es va produir al celler de Merche, amiga y alhora companya de pis, l'últim mes i mig, de Mohamed Xavi, un marroquí de 22 anys. Todos los días rezando, lo suyo, tal. No más. Eren les 9 de la nit. Una vintena d'agents armats prenia el carrer Pare Anton Martín de la Malvarrosa i iniciaven un escorcoll a la vivenda on el presumpte terrorista vivia de lloguer. Van sentir policia i entraren dins d'eixa vivienda i dic, ui, que cosa més rara. Vaig veure que hi havia policies antidisturbis y en pasamontañas. Y nos asomamos y estaba la calle cortada por los dos lados, gente poniéndose guantes y subiendo arriba. Merche ens mostra el pis que compartia amb el detingut i 4 persones més i que la policia va retirar fins la mitjanit. Pata para arriba, toda mi habitación, toda la ropa afuera, toda tirada, aquí la mesa rota. A l'habitació de Xavi no detectem cap detall relacionat amb les acusacions que fa el Ministeri de l'Interior. Plans per atemptar contra personalitats o objectius rellevants en algun país d'Europa, fins i tot Espanya, i gestions per a comprar armes de foc i explosius. Esta és l'habitació on el detingut Mohamed Xavi ha viscut durant l'últim mes i mig. Tot este embolic que veuen és el resultat de l'exhaustiu escorcoll que han fet els investigadors de la Policia Nacional en les últimes hores. Al detingut se'l considera un llop solitari que s'havia radicalitzat a través dels fòrums islamistes d'internet, un cas paregut al del terrorista que matà 7 persones a Tolosa. En gener de 2011, Xavi ja havia visitat Gaza per tal de fer un possible atemptat suïcida contra objectius israelians. Ara es troba detingut a Madrid i demà està previst que declare a l'Audiència Nacional davant del jutge Javier Gómez Bermúdez.